Qui hem fet aquest primer curs? Relacionat amb la física, hem experimentat amb la mesura de masses de sòlids i líquids, així com amb la mesura de xicotetes longituds amb el peu de rei. Experimentant, hem après de quines variables depèn l'oscil·lació d'un pèndol i com determinar l'acceleració de la gravetat, tot realitzant el tractament estadístic de les mesures. Hem fet pràctiques de calorimetria, hem estudiat les ones amb la cubeta d'ones i hem tingut l'oportunitat de veure espectres atòmics de diferents gasos i productes químics. A més, hem jugat amb l'electricitat i aquest últim trimestre experimentarem amb lents i espills. Més relacionat amb la química, primer ens hem familiaritzat amb els diferents reactius i conegut els seus riscos, a més d'aprofundir en el coneixement de tot el material relacionat. Hem preparat dissolucions, hem estudiat el pH amb diferents sensors i indicadors, hem determinat l'acidesa de productes com el vinagre i hem treballat el vidre per fer colzes i capil·lars. Aquest trimestre experimentarem amb els equilibris redox, entre altres coses. Comentar a més que en acabar cada trimestre, abans de Nadal i Pasqua, hem fet activitats més lúdiques com aprendre a fer sabó casolà, ciris o slime. Al llarg del curs hem anat fent les pràctiques que més ens han interessat i també ens ha ajudat a les matèries de física i química. És una assignatura que ens ha fet descobrir altra part de la ciència, no sols al paper, sinó de manera experimental a la vida real. El fet d'estar a un laboratori real treballant en xicotets grups ha sigut una experiència enriquidora.